El juvenil ha fet el pas definitiu cap a l'ascens de categoria i un de molt important per seguir lluitant pel campionat, després de derrotar el Sant Andreu per la mínima en un partit poc lúcid dels cervesers, que s'han acabat enduent els 3 punts amb ofici. Els visitants han comptat amb una ocasió de Suárez als primers minuts d'un maig on els andreuencs han exercit una pressió alta, dificultant i incomodant la sortida de joc de l'Adam. Els locals han volgut mostrar una cara ben diferent del partit d'anada, on van rebre un 7-1 i han combatut el partit fins al tram final. Es podrien haver avançat els de Martín Pose als 10 minuts quan Molina ha picat una falta i José Enrique ha rematat a gol a boca de canó, però el col·legiat ha anul·lat el gol per fora de joc. Al minut 20, una gran acció individual del conjunt quadribarrat ha forçat el penal de Joel i l'oportunitat d'avançar-se als locals. Ricard ha executat la pena màxima i Àlex l'ha aturada sota pals, mantenint el 0-0 al marcador. El conjunt de l'Estrella no ha estat clar dominador a la primera meitat i, tot i això, s'ha apropat amb cert perill sense acabar de materialitzar. Aitor no ha trobat porteria amb un llançament de falta i no ha tingut sort Suárez, que ha estat el jugador més determinant dels visitants en l'apartat ofensiu. L'atacant ha buscat la rematada en una centrada de Joel des de la banda esquerra i, seguidament, ha connectat un xut potent desviat en el refús d'un córner. Faltava una mica d'inspiració en les accions dels cervesers, que han protestat amb vehemència un penal comès sobre Manu quan el migcampista es disposava a controlar davant del porter una brillant assistència de Berger. A la segona meitat, els de Martín Pose han tingut més fases de domini i han marcat el gol als 2 minuts de la segona. Ha estat una jugada personal de Suárez, un cop més, que s'ha ajudat en Esteban per fer la paret i superar la sortida del porter amb una rematada creuada amb l'esquerra. El mateix Suárez ha pogut marcar el doblet després d'una gran acció d'Aitor, que ha assistit al punt de penal, on arribava el davanter amb una rematada de primeres que el porter rival ha refusat amb molt d'encert. Esteban ha tingut l'última ocasió d'un maig que ha acabat amb victòria per 0-1. Bueno, la primera parte fue bastante más complicada porque ellos presionaron alto, le han cobrado un penalti que hemos parado. Hemos tenido un par de situaciones de gol, pero no hemos dominado el partido como nosotros hubiéramos pretendido y como lo habíamos trabajado. En la segunda parte dominamos mejor nosotros los tiempos, nos encontramos con el gol más rápido y pudimos controlar un poquito mejor el partido. Yo creo que al final, en líneas generales, por mérito que hemos hecho, el resultado es bastante justo. Bueno, partit per fases, no? Ja l'havíem plantejat així, amb una pressió molt alta, sabíem que no podríem aguantar aquesta pressió alta tot el partit. Crec que en bloc baix hem estat bé, tot i que no hem sortit en transició. Crec que a la primera part hem sigut superiors, tenim 2-3 molt clares, tenim un penal fallat, i bueno, quan tu no fiques les que tens contra l'Adam, saps que en algun moment ells et poden penalitzar i així ha sigut. Bueno, la verdad es que es un partido igualado, donde el San Andreu ha salido fuerte. Yo creo que desde la ida nos tenían ganas y bueno, es un partido donde los pequeños detalles han hecho que nos pongamos por delante en la segunda parte y nada, a partir de ahí ha sido un partido muy igualado y al final nada, 1-0 y victoria, ya queda menos para nuestro objetivo y nada, seguir sumando. La setmana que ve els cervesers rebran el Llagostera i depenen d'ells mateixos per pujar. Si guanya, l'Adam recuperarà matemàticament la divisió d'honor juvenil a falta de 5 jornades pel final.